El procés ha estat molt fàcil. Cada any que passava anàvem tachant un any en el calendari i anàvem esperant i fent-ho compte de queden 15 anys, queden 14 anys. I fins que ha arribat un moment i vam poder presentar. El primer any va quedar molt bé, ja m'ha donat molt d'ànims per seguir i fins que enguany ho he pogut aconseguir. A més de la sortida hi ha qualque combat específic que vulguis fer, qualque banda, qualque cosa concreta? Tots són molt importants, però un que ja he xerrat a els companys que han sortit i això és el de Banca Nostra. De Valermaria. De Valermaria. Se fa cada any, que Nostra és una casa on de sempre ha estat obert, sempre s'han vestit cristians i sempre s'han deixat material de repuesto. S'han deixat espardenyes, s'han deixat espases de repuesto, s'han deixat... Ah, mira. Sí, els candidats normalment han tingut de tot a Nostra, des que en Joan Mat s'ha dutxat, que no sabíem on era ningú i era dins la dutxa, a candidatura de mores asseguts a la taula berenant, han tingut de tot. El vestit de cristià és un vestit molt especial, és un vestit de mon pare. Aquest vestit, mon pare, tinc una fotografia que el du posat i ja no me té en braços, sinó m'estem 2 mesos i mig. I aquest vestit enguany, especialment, fa 40 patrones que surt. Perquè el va dur ell, fins que el va poder deixar de dur, m'ho vaig posar a dur-lo jo, i l'he seguit duent. Tinc un nou, fet de la meva madrina, que està penjant, però volia retirar aquest vestit sortint de Joan Mas, i així serà. Enguany el retiraré.